Starting Lab neix de la necessitat d'intentar donar continuïtat als projectes de final de carrera del grau de comunicació audiovisual de l'especialitat d'interactius. I neix com una necessitat en el sentit de que nosaltres venim veient que els projectes els últims anys s'estaven tancant amb una qualitat bastant interessant, eren projectes que es desenvolupaven ja prèviament, abans de que comencés Starting Lab, en col·laboració amb estudiants de la Facultat d'Enginyeria, de la UPF, i per tant eren projectes que anaven una miqueta més enllà de lo típic que s'havia fet abans, que eren doncs, una idea, un dossier d'un projecte sobre paper. Nosaltres en si no estàvem generant cap d'aquest tipus de plataforma com de llançadora, no? de projectes. Llavors Starting Lab intenta cobrir aquest espai i a més ho hem fet de manera absolutament genuïna perquè no hi ha cap referent estatal. Starting Lab té la capacitat d'agafar professionals externs per fer tutories als projectes i per tant també vincular-los d'alguna forma a la UPF i apropar el professorat que estem vinculats a Starting Lab amb aquesta sèrie de professionals, no? Per tant també refrescar tota una sèrie de situacions o conceptes o dinàmiques de treball del món professional en l'àmbit acadèmic, no? Treballar amb estudiants d'altres graus permet que ells hagin d'entendre quina és la mirada dels altres estudiants, quin és el seu background, què poden aportar al projecte i fer l'esforç de també no només entendre sinó de traduir el seu coneixement i les seves especificitats o capacitats que han après durant el grau en el llenguatge que l'altre ho pugui entendre, no? Per ser concrets, no? L'enginyer a nivell de llenguatge visual i de creativitat audiovisual doncs no està format per això i la manera en què es parla de narrativa, de qüestions audiovisual, doncs s'ha de fer esforç d'explicar-li, no? I al contrari, el comunicador visual ha de ser capaç i fer l'esforç d'entrar dintre de l'àmbit de lo que és els llenguatges de programació, la tecnologia digital, etc, etc. Per tant, aquest esforç de sortir de la zona de confort, jo crec que aporta moltíssim perquè el món real funciona així, no? Amb diferents perfils professionals. La segona cosa important és que estan tirant endavant un projecte real, que vol dir que tot allò que estava en el món de les idees, que a vegades s'aguanta molt bé sobre el paper, en la realitat, quan tires endavant un projecte, s'ha de resituar. I l'àmbit creatiu doncs potser s'ha d'acotar, perquè depèn d'uns terminis, d'un tipus d'assessoria, de calendari, de producció, etc, etc. I per tant t'has de limitar per les condicions que se't donen, en aquest cas, dintre de la residència, no? Els tres projectes que han estat seleccionats per aquesta primera edició i passava el mateix amb els que seleccionarem per les properes edicions, ja són projectes que veiem que per la naturalesa del propi projecte i per la predisposició i voluntat dels propis alumnes, són projectes que potencialment poden tenir continuïtat.